Temps era temps, i no fa molt, quan resultava prou habitual el veure pedreres a la comarca de la Ribera i altres contrades del país, i en indrets tan delicats com a prop del castell dels Alcalans a Montserrat o a l'ermita de Sant Bartomeu a Corbera. Afortunadament, els temps canvien i cada vegada les persones i, lògicament, els seus ajuntaments tenen més sensibilitat ecològica, tot i que hi ha excepcions que entre tots no hem de consentir. Possiblement, el gran problema estiga en els poders fàctics, anònims però presents a tots els països. A ells tan sols els importen els guanys immediats sense pensar en el futur de la societat. Aquesta història és la d'un xicon, ja maduret, de Benimuslem, que anava amb la bici amunt i avall, perquè ja havia passat a la bona vida. S'havia jubilat. Un bon dia d'aquests, arribà a la pedrera de Montserrat i es quedà contemplant-la. Li feia dolor com destrossava el paisatge, una percepció subliminal que ens va calant com una mort invisible. Però, al mateix temps, no li feia perdre la força ni li impossibilitava l'acció, sinó tot el contrari. Com qui no fa, s'aproxima als treballadors amb ganes de xerrar una miqueta i aprendre sempre. Primer, va veure'n a un i li va dir: «Bon dia, què estàs fent?» Què estic fent? Doncs ja ho veus», li va respondre. «Estic picant pedra com un presidiari, sense temps per a respirar, i amb un sol que cau a plom. Això és una pura explotació, no hi ha dret. Treballem 8 hores i molt sovint a la solana. Arribem bruts a casa, destrossats, i no hi ha dret». I així anà descrivint les bondats de picar pedra i com és de meravellós el treball a l'aire lliure. Impressionat per la conversa, el nostre bicicleta anà a un altre home, que hi havia un poc més endavant, i li va fer la mateixa pregunta. «Bon dia, què estàs fent?» I aquest li va respondre: «Estic preparant unes peces per a un gran monument». I és que cada persona pot tindre una visió distinta de la realitat fent el mateix treball, segons les seues experiències i genètica. Està molt bé desfogar-se en l'esmorzar, dinar, berenar o sopar, però si volem canviar alguna cosa, caldrà una acció major que donar-li a la boca. Si tan sols ens queixem de paraula, l'únic que aconseguirem és garbellar aigua. Si pel contrari ens queixem de vici, millor seria veure la part positiva del treball que realitzem. Pensem que tots els treballs són necessaris i importants, i tots depenem uns d'altres, encara que cadascun d'ells tinga una part envejosa i també una part oculta.